Ara Reus s'ha definit en aquest primer dia de campanya com un partit fresc i jove, però amb experiència en el terreny polític. Aquestes han estat les paraules exactes del candidat del partit municipalista en l'exposició dels eixos principals del seu programa electoral. Un llistat d'un miler de propostes que, segons ha explicat el mateix Daniel Rubio Angosto, són fruit de les trobades amb veïns de la ciutat. Quatre eixos que són administració i serveis, municipi i territori, societat, cultura i economia i comerç. Són els quatre eixos, els quatre àmbits sota els quals es desplega el nostre programa electoral. Un programa que recull un seguit de propostes, però sobretot un seguit de compromisos amb la ciutadania, de les reunions, de les visites, que el partit Ara Reus és aquell partit que més carrer ha trepitjat, que més coneix la realitat de la nostra ciutadania, i que, a més, aquest és el nostre tret diferencial. D'entre el reguitzell de propostes han destacat la revisió i rebaixa d'impostos directes a través del foment de les energies renovables, els lloguers socials, l'eliminació de les plusvàlues i l'ecotaxa, però també l'increment d'agents de la Guàrdia Urbana i l'objectiu de doblar la partida per al manteniment de la via pública.